Moltes gràcies, senyor Gretzi, que està avui ací visitant-nos per a assistir a aquest debat. Les administracions públiques, diu la llei, que facilitarà la mobilitat de les persones com a element essencial de la seva qualitat de vida, com a accés al treball, a la formació, als servicis i a l'oci. Això és el que diu la llei, almenys la nostra. La realitat és altra cosa ben diferent. L'àrea metropolitana de València s'estén sobre una superfície de més de 1.400 quilòmetres quadrats, agrupa a més de 50 municipis i té una població conjunta de més d'1,6 milions de persones. La situació del transport públic en aquesta àrea metropolitana és vergonyosa. Cada dia el desplaçament en el transport públic per a milers de persones que viuen a la ciutat de València és una odissea, tan gran que compensa utilitzar el cotxe propi, en els casos on es pot utilitzar. En aquells casos que no, directament és una obligació morir en un transport públic que hauria de ser un servei de proximitat i que tanmateix ens trobem davant d'un servei car, deficient, amb freqüències vergonyoses, retards i problemes d'accessibilitat. És per això que cal reclamar i recolzar aquesta petició i, si de cas, ampliar-la. Ampliar-la també a totes aquelles àrees metropolitanes que ens afecten: Castelló, Alacant, Elx, Gandia, Torrevella, etc. Però, concretant, el que està passant a l'àrea metropolitana de València és un autèntic agravi comparatiu que els valencians patim i que se pot solucionar d'una manera absolutament clara. València, a dia d'avui, destina 60 milions d'euros per al transport públic de la seva ciutat. Si aquesta partida estiguera recolzada per el finançament corresponent per part de l'Estat, podríem i tindríem majors recursos per a tindre un transport públic més econòmic i també per a poder exercir major nombre d'inversions per a millorar la mobilitat en la nostra ciutat i en la nostra àrea metropolitana. El llegat del govern del Partit Popular ha sigut el del retrocés. El retrocés del transport públic, l'eliminació de línies d'autobusos, d'interpobles tant des del govern autonòmic com des del local, deixa sense servici línies que utilitzaven milers de persones cada dia, reduccions del servei, de les freqüències de pas, vehicles envellits, massificació, pujades unilaterals del bitllet senzill, falta d'abonaments, etc. Per això, a banda de demanar l'execució de plans d'infraestructures ferroviàries que el govern espanyol té en el seu pla de Rodalies i que no sabem per què mai s'executen, també hem de demanar un finançament en igualtat de condicions que altres àrees metropolitanes de l'Estat. Aquest govern, el govern sustentat per el Pacte del Botànic, junt amb l'Ajuntament de València i els municipis de l'àrea metropolitana, està treballant per a la creació de la futura Autoritat Única de Transport Metropolità. En 2017 tindrem un organisme de coordinació institucional que exercisca les competències de transport i mobilitat de les poblacions de la nostra àrea metropolitana: autobús, metro, rodalies, etc. Organisme que des de fa molts anys existeix en ciutats europees com poden ser París, Londres, Brussel·les o Amsterdam, i que així el més paregut que se pareixia a aquest tipus d'autoritat el Partit Popular s'encarrega d'eliminar. I aquesta eliminació, l'eliminació de l'Agència Valenciana del Transport, ens ha costat 400 milions d'euros en pèrdues, o 400 milions d'euros que podíem haver destinat per a millorar les línies, per a millorar les infraestructures i per a tindre un accés al transport públic més econòmic que el que tenim. Se suposa que el transport públic és quatre vegades més econòmic que el transport privat, i en canvi, en la nostra àrea metropolitana és més car el transport públic que el transport privat. I això té un clar còmplice, que és l'acció de govern de les polítiques del Partit Popular, tant a València com a Madrid. En 2016, Madrid va rebre de l'Estat 126 milions d'euros per al finançament del seu transport metropolità. Barcelona, 98. València, en canvi, 0. I encara hem d'aguantar que després d'anys sense cap subvenció cap al transport públic valencià, el senyor Montoro mos doni com a gran solució que tanquem l'MT. Em sembla que es tracta de nou d'una altra burla més del Partit Popular cap als valencians i les valencianes. Des de Compromís hem exigit any rere any un finançament just a Madrid i ara tornem a demanar el finançament que es correspon i que tenen altres àrees metropolitanes de l'Estat. No, però no només això. La setmana passada, els representants de Compromís a Madrid varen defensar una iniciativa que es va aprovar en la Comissió de Foment que versava sobre aquestes dues línies. La primera, cobrir el dèficit de finançament que existeix sobre el transport metropolità, i la segona,
fer-li front a la manca de legislació que existeix al respecte del tema. El transport públic és una competència pròpia dels municipis de més de 50.000 habitants. Tanmateix, no existeix cap llei de finançament del transport públic que puga cobrir el dèficit d'explotació o els contractes programa que se puguen tindre al respecte del finançament d'aquests serveis. És per això que hem presentat aquesta esmena. Hem presentat aquesta esmena per tal de complementar la proposta que avui debatim. Perquè no podem, perquè el que no podem fer és demanar el finançament cap a un transport, el finançament o el dèficit de finançament de cara als sistemes de transport públic metropolitans sense tindre tampoc ningú marc legislatiu legal que regule com se té que portar a terme aquest finançament. Per tant, fa falta també, així mateix, una llei de finançament del transport públic a l'Estat espanyol, perquè hem de recordar també que som l'únic estat europeu que no té aquest tipus de llei i que, per tant, no tenim eines a les que, ni criteris objectius amb els quals saber quina quantitat de despesa hem de fer front en el transport públic o quina quantitat d'aquesta despesa podria ser finançable. I així mateix també cal avançar en una llei de mobilitat sostenible i de mesures efectives contra el canvi climàtic. Aquesta setmana la premsa advertia que els nivells de CO2 han superat tots els rècords històrics i segons l'informe de la biodiversitat de l'Estat espanyol s'ha passat d'un factor 100 en 1990 a un factor 115 al nostre estat, mentre que en Europa en el mateix període s'ha passat d'un factor 100 a un factor 77. Mentre en Europa estan reduint emissions, nosaltres estem augmentant-ne. I hem de dir que el transport és el causant del 30% de les emissions de CO2. Per tant, si volem lluitar contra el canvi climàtic, tenim que fer front a inversions en els sistemes de transport que ens permeten un transport públic més sostenible, però un transport públic, sobretot, que ens permeta cobrir l'objectiu que té el transport públic, que és moure-nos i moure-nos en igualtat d'oportunitats. Efectivament, el transport públic és el quart pilar de l'estat del benestar i en el nostre país, en el País Valencià, sembla que tinguem una barrera per a poder accedir, com tantes altres barreres tenim per a poder accedir als sistemes de benestar causats, entre altres coses, per la manca de finançament a la que ens someten des de l'Estat espanyol. Per tant, evidentment, recolzem aquesta proposta i la esmenem per a complementar-la i poder, diguem, tindre també un marc legislatiu de referència que ens ajudi a avançar en sostenibilitat i en accessibilitat a la mobilitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, diputada.